És una lluita important perquè destinar una sèrie de recursos com aquests en una situació d'emergència climàtica és molt desfavorable. El que volem és que aquests recursos s'invertisquen en projectes verds i també perquè aquest cost d'oportunitat no solament és econòmic, sinó que és un cost mediambiental. Anem a destruir totes les platges del sud, anem a destruir bona part de l'ecosistema valencià, bona part de l'horta productiva i per tot això estem en contra de l'ampliació i cinc avui als carrers a reclamar que no s'ampliï el port de València. Després d'avui n'hi ha molt més recorregut, començant per lo que presentarem el dimecres en Madrid en la PNL, i estem en contra del treball fòssil, un treball que és insostenible, que és ineficient. Creiem en altres formes de treball. N'hi ha moltíssims informes que des del decreixement i un treball que siga feminista, inclusiu i sostenible se poden aplicar. Anem a sacrificar tota l'Albufera per 5.000 llocs de treball. L'Albufera no té preu. De Tutanfranco o de Franco Camón, un aplaudiment, vinga va. La ampliación, o sea, paralizar la ampliación del puerto es un punto de inicio de una lucha que tiene que ir mucho más allá, porque el modelo está caduco y pretender ampliar el puerto a estas alturas es no tener ni idea de la situación ecológica, de la situación energética que tenemos. Solo va a beneficiar a 4 gatos y al resto nos va a dejar una deuda ecológica, una deuda también de patrimonio que puede acabar dañando a la Albufera, dañando a las playas del sur. Es decir, no tiene ningún sentido seguir este tipo de proyectos, ni el del puerto de Valencia, ni el aeropuerto de Barcelona, que ya se ha paralizado, ni el aeropuerto de Madrid, ni el de Palma. Habría que empezar a concienciarse de que los límites del planeta están ahí, no negocia, sabiendo que antes ha habido, ¿no? Pero tienen que ir con un carácter marcadamente ecologista y yo te diría que hasta decrecentista, ¿no? de asumir los límites. Nada, que la gente que crea que esto es grave, que se apunte a un movimiento como Juventud por el Clima, como Extinction Rebellion, como las plataformas de barrio, para hacer un poco más ruido y podamos de alguna manera, pues eso, golpear donde toca y con fuerza. Es una obra pues megalómana, eso consumirá millones y millones de metros cúbicos de hormigones, de cemento, entonces todo eso sale de algún lado y la serranía es la parte que nos toca, esas canteras sin control, sin licencia, que sobrepasan los límites, entonces pues lógicamente exigimos una fiscalización de la actividad minera. Y en estos megaproyectos se van ingentes cantidades de recursos naturales. Y se tiene que trabajar de manera unitaria y entender las luchas sociales como luchas globales, porque a lo mejor yo no me movilizo contra el puerto, la gente no se moviliza por las grandes plantas solares o los parques eólicos, y al final es el puto sistema el que nos está ahogando a todos. Estamos reivindicando también que se estudie una alternativa que va a afectar, en caso de que se llevara a cabo, al Parque Natural del Turia. O sea, en un tramo que el Parque Natural solo tiene 400 metros de ancho, esta consellería quiere hacer propia y Diputación un proyecto del Alfonso Rus. El port serà sempre nostre. El port serà sempre nostre. El port serà sempre nostre. La lluita contra l'ampliació del port és una lluita pràcticament de supervivència. Creiem que l'ampliació del port comporta unes mesures importantíssimes i una part molt negativa de cara a la ciutadania i de cara al medi ambient. També l'aspecte social és importantíssim i per tant creiem que és una lluita global, una lluita que no és solament contra l'ampliació del port, sinó que és contra el canvi climàtic i a més en un context d'emergència climàtica com aquesta. CGT és una organització anarcosindicalista però que també té uns valors mediambientals importantíssims i que per tant creiem que aquesta lluita és la nostra lluita també, la lluita pel medi ambient, la lluita per les condicions laborals dignes, la lluita per el territori, la lluita per unes condicions dignes de la ciutadania, menys pol·lució. N'hi ha que recordar que les suposades beneficis que comporta l'ampliació del port
en la majoria de vegades són totes mentira. L'ampliació de 5 milions de containers a 12 milions i mig va comportar que se multiplique per 2,5 els camions que entren al dia en el port de València. Això va suposar també una contaminació ambiental importantíssima, un deteriorament, una regressió de les platges del Saler i d'un perill com el de l'Albufera, i creguem que un sindicat com CGT pot aportar l'experiència i els anys de lluita lluitant per el medi ambient i per un entorn social i en aquest cas molt més proper a la ciutadania. Creguem que la lluita pel tren i la lluita contra l'ampliació del port és una lluita que té molt a veure, que és la mateixa lluita, una lluita global, i per tant creguem que els diners que se van a destinar en l'ampliació del port se podien destinar d'una manera molt més efectiva, complementant les rodalies existents, els trens de regionals i també, sobretot, les mercaderies. Creguem que l'alternativa a l'ampliació del port és les mercaderies per ferrocarril i, per tant, aquesta inversió se podria complementar en el que se va invertir en una ampliació del port que, insistís, no és que no va aportar res a la ciutadania, sinó que va ser dolenta per a la ciutadania. Baix ningú concepte, això acaba així. És una batalla més, és una lluita en la que estem implicades totes les persones, no solament qui estem lluitant d'una manera decidida per el medi ambient, sinó tota la ciutadania. Creguem que els inconvenients de l'ampliació del port ens van afectar a totes les persones. És una lluita de fons i, per tant, avui és una fita més. Pot ser que inclús un punt d'inflexió, perquè creguem que després de totes les persones que estem així, cridant a l'uníson no a l'ampliació del port, la classe política, l'administració té que donar-se compte de que no pot ser una ampliació que vagi en contra de les persones, en contra del benestar de les persones. Estem fartes de que l'únic motiu normalment siga donar-li més diners a les empreses constructores, a les grans multinacionals. N'hi ha que pensar primer en les persones i primer en el territori, i l'única manera de salvar-lo és no ampliant el port. Sí, en principi el que ens agradaria, no solament des de CGT, sinó de la Comissió Ciutat Port i de totes les organitzacions que estem així, és que la ciutadania s'implique. I s'implique no vol dir solament que vinga a les concentracions, sinó que s'informe i que se contrainforme. Això solament és possible en uns mitjans de comunicació alternatius que diuen el que no volen dir els mitjans generalistes. Per tant, la informació i la contrainformació és una eina molt important per aconseguir la informació veraç, que en aquest cas està tapada normalment pels grans lobbies d'informació. Capitalisme, destrucció! Capitalisme, destrucció! Capitalisme,